el vostre acompanyant, Yes, we will be compared. I'm your host. Y yo el di, welcome and bienvenido, welcome al cabaret, tu cabaret, tu cabaret. Deixeu els problemes fora. Si esteu enfadats amb algú, oblideu-ho. Així la vida és preciosa. La gent és preciosa. Fins i tot, l'orquestra és preciosa. Proposem un viatge a través del cinema, millor dit, de la música al cinema. Vos presentaré els encarregats d'este viatge, que vos faran passar una velada inoblidable. La primera estació la farem a l'Alemanya dels anys 30, amb les nostres xiques del cabaret. Viatjarem als bojos alpins per veure com aconseguir que es compren unes botes. Mamma mia, com està l'ambient! Votarem als anys 70 de la mà del grup legendari que va inspirar la pel·lícula. Farem un viatge a la Índia on veurem les peripècies de Mowgli i els seus acompanyants per sobreviure entre tota la fauna selvàtica. I acabarem a l'Amèrica profunda on soltarem els nostres peus en un ball country. Tot això i alguna sorpresa més vos espera aquesta nit. Així que... Ja us he presentat una miqueta